Des de l'Ajuntament d'Aitona vam detectar que les nostres persones grans, en l'època ja post-Covid, patien una soledat no desitjada, que moltes persones no sortien al carrer degut a la pandèmia i vam decidir prendre acció. I des de l'equip de govern vam tenir clar que la tecnologia jugaria un paper clau perquè creiem que l'hem d'abraçar. Bé, nosaltres som Grup Saltó i hem desenvolupat la plataforma SomCare, que és una plataforma cloud d'accés via web i via app, on els familiars, cuidadors o professionals poden tenir accés una mica a les interaccions i l'entorn que hi ha entre robots assistencials o dispositius de sobretaula i els usuaris que les utilitzen. Creiem que els cuidats tradicionals, diguéssim, per exemple, que una persona estigués tantes hores a casa teva, que la persona gran pogués anar a una residència, a un centre, però què passava amb aquelles persones que realment volien quedar-se en el seu domicili? Doncs creiem que una de les úniques maneres de fer això possible era a través de la tecnologia, en concret aquí a Aitona amb el robot aquest que tinc aquí al costat, a través de la teleassistència avançada, amb uns rellotges i amb les tauletes de monitoratge de la salut. Mitjançant aquests robots assistencials podem vincular diferents tipus de sensors, ja siguin domèstics, com poden ser sensors de temperatura, de moviment, de fums, i també sensors de seguiment o dispositius mèdics, com poden ser també la presa de temperatura, tensiòmetres, oxímetres i també els rellotges de protecció que hem utilitzat aquí a Aitona. Bueno, la meva experiència en quant al robot, molt bé. Té unes qualitats molt importants per a nosaltres, per veure moltes coses que ens poden passar, que és el que... Llavors, benvingut la tecnologia per a la tercera edat. Si tenim l'ajuda al seu moment de la tecnologia, fa de més bon anar per la vida. Diguéssim, perquè en aquesta edat necessites molta alegria, necessites un canvi normal de la situació que vivim, li fiquem música d'ambiental i ens distrau i ens agrada. El procés d'adaptació a la tecnologia, en l'àmbit de la gent gran, som conscients que aquí hi ha una bretxa digital i també a la vegada estem disposats a combatre-la. A partir d'aquí, i gràcies un altre cop a la gent de Grup Saltó, vam fer diferents formacions, diferents xerrades informatives i la gent gran a poc ja es va anar familiaritzant amb aquesta tecnologia. Llavors el que hem intentat fer és una tecnologia fàcil d'utilitzar, en el cas dels robots assistencials, fomentar molt l'ús via veu, que li puguem demanar coses i ell actuï, i en el cas dels rellotges assistencials només porten un botó per facilitar una mica en cas d'emergència fer una trucada o si hi ha una falsa caiguda fa un compte enrere que ho puguin aturar en cas que no necessitin assistència. Tenim un altre robot amb una vivienda d'Aitona que allí sí que fa un servei molt bo, perquè quan se queda la persona sola, el robot la vigila, està al tanto, la part interessada poden comunicar-se amb el robot i dir, escolta, mira'm a veure com està la padrina, a veure com està, on se troba del lloc de casa, i el robot se cuida de buscar-la i després per via conferència parlen i està tranquil·la perquè està cuidada pel robot. Bé, la robòtica assistencial està creixent a passos gegantescos. Avui en dia som conscients de les previsions que hi ha de la piràmide poblacional, que s'acabarà invertint i cada cop hi haurà menys recursos o menys persones per atendre aquestes persones. Per tant, creiem que la tecnologia juga un paper molt important de cara a donar un suport, una eina de suport, i creiem que tot va cap aquí. És a dir, la IA generativa o el tema del reconeixement facial, el reconeixement de veu, creiem que se'ns obren moltes possibilitats en aquests camps i tot això ajudarà a millorar també l'experiència de l'usuari. Aquí, fins i tot, al Centre Municipal de Serveis hem reprès tallers de memòria, hem reprès el grup de bitlles, seguim amb el menjador i cada vegada hi ha més persones. Tenim diferents activitats que la gent s'ha anat engrescant i tot això és gràcies, primer de tot, a la tecnologia i segon, al treball que fa aquest Centre Municipal de Serveis.